Si has arribat fins aquí, segurament tens algun d'aquests problemes. No arribes a final de mes, no saps com estalviar, guanyes més diners però no saps per què se'n van tots i no saps on han anat a parar. I deixa'm dir-te que aquest canal et pot ajudar. Em dic Bernat i fa molts anys que em formo en finances personals i educació financera. I aquest canal està pensat per això, per poder-te ajudar. Perquè moltes vegades no és que cobrem massa poc, sinó que tampoc ningú ens ha ensenyat a com gestionar-les correctament. En aquest canal parlarem sobre diferents temes i qüestions molt recurrents a l'economia familiar, com per exemple com crear un pressupost, com fer un fons d'emergència, com poder establir unes normes i uns hàbits per poder anar gastant diferent totes aquelles despeses variables que ens van venint i sobretot, des d'una forma fàcil i personal, perquè jo no vull vendre cap miracle, sinó que vull intentar poder-te ajudar. A part de tota aquesta formació que porto al darrere durant aquests últims anys, he pogut ajudar diferents persones a poder créixer i a millorar les seves finances personals. I amb aquest canal espero justament això, poder-te ajudar a tu i acompanyar-te en aquest procés que crec que és molt bonic si es fa des d'una forma fàcil, amable i senzilla. Si vols tenir una millor relació amb els diners, et convido a subscriure't i a seguir aquest canal. Quasi cada setmana penjarem un vídeo sobre algun tema recurrent sobre les finances personals i si vols fer un pas més, també trobaràs diferents recursos descarregables o algun microcurs per poder-lo anar seguint pas a pas. Gràcies per ser aquí i comencem aquest camí plegats.